Aquest dijous a les 7 de la tarda va finalitzar el cribatge massiu que s'ha dut a terme a Roses aquests darrers 2 dies per detectar possibles casos de Covid-19 entre persones asimptomàtiques. Cribatge que es va realitzar al Teatre Municipal, on al llarg del matí del passat dimecres hi van passar un total de 640 persones, mentre que a la tarda d'aquest dijous hi van participar un total de 665 persones que es van poder fer la prova de forma ràpida i senzilla ells mateixos amb un kit d'autopresa que no requeria la intervenció de personal sanitari. Això significa que han participat en el cribatge 1.305 persones, que és una dada molt positiva i una participació elevada, de la qual n'estan molt satisfets la Direcció General Provincial de Sanitat, el Centre d'Atenció Primària i el mateix Ajuntament. Un 10% de la població que estava cridada a fer-se l'automostra, és a dir, de 16 a 60 anys, ha passat pel teatre. I el que també vam poder observar és que aquella franja on està donant nivells més alts de positivitat les darreres setmanes, com són aquesta franja dels 40 als 50 anys, que casualment també són els mateixos que acaben tenint aquests fills de 8 a 12 anys, que també són els grups que estem confinant, doncs van ser també la majoria de gent que van passar pel teatre a fer-se l'automostra. Per tant, contentíssims i esperar ara els resultats, que esperem que tothom tingui un resultat negatiu. Les mostres preses en el cribatge són analitzades a Barcelona pel Banc de Teixits i els participants reben un SMS amb el resultat de la prova que també poden consultar al portal La Meva Salut entre les 48 i 72 hores posteriors de la seva recollida. Per saber el total de casos positius registrats en el cribatge haurem d'esperar la setmana vinent, però el regidor de Sanitat recorda que tot i que aquest 9 de maig finalitza el tancament perimetral de Catalunya i s'acaba el toc de queda, l'índex de risc i la taxa de reproducció de la pandèmia encara són elevats al municipi. Per aquest motiu demana a la ciutadania que segueixin complint les mesures de seguretat Covid i més tenint en compte que ja tenim la temporada turística a tocar. Aquest mes de maig és un mes que jo crec que hauríem de ser molt responsables perquè hauríem d'evitar que segueixi pujant la positivitat al nostre municipi i que podem encarar els mesos de temporada, els d'estiu, els que tothom treballa, en plena forma, amb que els índexs epidemiològics de Garró siguin molt baixos i que per tant puguem encarar que a partir d'aquest 15 de juny una temporada amb tranquil·litat sanitàriament parlant. Com ens ha avançat Marc Danés, el més segur és que d'aquí 15 dies es torni a repetir aquest cribatge massiu on és recomanable que hi participin les mateixes persones que ho han fet aquesta setmana, però també d'altres que no ho hagin fet i que compleixin els requisits que són tenir entre 16 i 60 anys, no haver passat la Covid en els darrers 3 mesos i no haver rebut cap dosi de la vacuna.